Molt breument, quina seria la justificació de la jornada? Doncs mireu, la Fundació Portal i Amalgama 7 han organitzat aquesta nova edició i aleshores l'objectiu principal d'aquesta jornada sempre és la reflexió i el debat respecte dels efectes i les disfuncions emocionals que poden ocasionar els impactes sexuals, en aquest cas, que rep la població infantojuvenil i molt especialment també les seqüeles que poden ocasionar en els i les adolescents. Per tant, aquest seria un primer punt de partida. Entitats de reconeguda solvència com la Fundació de Ayuda a la Drogadicción, la FAD i Save the Children ens informen que la visualització de pornografia s'inicia entre els 8 i els 12 anys i que en edats més avançades, entre els 13 i els 17, 7 de cada 10 adolescents consumeixen pornografia. Cal dir que el coneixement que tenen les mares i els pares en relació amb aquest consum és molt reduït i que, per tant, es considera que una de cada 3 pares-mares supervisa l'activitat dels seus fills a internet, les xarxes o els videojocs. Save the Children explicita, entre d'altres, en el seu informe Desinformació sexual, pornografia i adolescència, que més de la meitat, un 53,8% de la població adolescent, visiona pornografia per primera vegada entre els 6 i els 12 anys i que 7 de cada 10 adolescents visionen pornografia sovint. En aquest cas hi ha diferències de gènere. Els nois gairebé el doble que les noies. Segons descriu la mateixa entitat en les conclusions del seu informe, els nois consumeixen pornografia perquè està dissenyada per ells i les noies s'introdueixen en ella com a mètode per aprendre el que s'espera d'elles en les seves relacions sexuals, gestos, posicions, expressions. Encara que el visionat de pornografia està prohibit a Espanya pels menors d'edat, és notori que des dels dispositius electrònics actuals els és possible d'accedir a aquesta mena de continguts amb molta facilitat. Concretament, a Amalgama 7, molts dels nois i noies ingressats en la nostra xarxa d'escoles terapèutiques relaten experiències, impactes i percepcions que poc o res tenen a veure amb la pràctica d'uns comportaments sexuals protegits i o saludables. Per contra, aquest consum tan precoç de pornografia, directe o indirectament generat per youtubers, instagramers, xarxes, publicitat, films, sèries i la manca d'educació sexual a les famílies i a les escoles, faciliten en molts casos el foment d'idees i emocions en relació a la sexualitat basats, moltes vegades, en la violència cap a les dones i sovint en els pitjors estereotips de gènere. Complementàriament, molts d'ells i sobretot d'elles també relaten experiències d'engany, d'abús, de maltractament, que poden afectar el seu desenvolupament emocional i que poden cursar en desestabilitzacions psicopatològiques considerables. Les cites a cegues, el sexting, determinades aplicacions del tipus vot al meu cos o venda d'imatges sexualitzades, entre d'altres, no sempre són pràctiques tan innòcues com els poden semblar. El model actual que reben els adolescents en relació amb el sexe, la sexualitat i la pornografia és inevitable? Els límits són possibles? En tot cas, quins són els límits? És possible el contrast des d'una formació afectiu-sexual generada des de la família i l'escola? Quin paper juga o pot jugar la política, la policia, la llei, la sanitat, els serveis socials o les empreses? Molt bé, molt bon dia. Moltíssimes gràcies per l'oportunitat de participar en aquesta desena jornada tècnica. Gràcies, Montse, per la presentació i l'organització de la Fundació Portal i Amalgama 7, que són qui porteu aquest tipus d'esdeveniments any rere any, que crec que tenen molt d'impacte. Moltíssimes gràcies també al Col·legi de Metges per l'acollida que feu en aquesta jornada. La veritat, el contingut de la jornada és un contingut que crec que es anirà desplegant en quant a reflexions, però ha estat molt encertat el Dia de la Salut Mental, el Dia Mundial de la Salut Mental, poder tenir aquest tipus de reflexions, debat, i segurament el tema de l'adolescència i de la presexualització és una problemàtica que la veiem com un símptoma, però hi ha per part nostra que ens dediquem al món dels riscos, de la ciberseguretat en general, que és el que exposaré. Tenim clar que n'hi ha moltíssims de riscos cada dia i que tenen molt a veure amb riscos tecnològics, però també amb aspectes
que evidentment no són del nostre camp, com la psicologia o gent que esteu en aquest camp i que ens interessa molt aprendre, no? Ens interessa molt abordar coneixement més transversal per l'aportació que nosaltres en podem fer. Dit això, sí que voldria aprofitar l'oportunitat per explicar qui és l'Agència de Seguretat de Catalunya, que és una agència jove. Vam néixer amb la pandèmia l'any 2020 i sí que hem estructurat com a criteri de funcionament un objectiu claríssim, que és el de protegir o garantir la ciberseguretat a tot el territori de Catalunya. El concepte de ciberseguretat s'ha posat de moda. De fet, portem des de després de la pandèmia una gran necessitat de coneixement a tots nivells, a nivells professionals, a nivells bàsics, a nivells particulars, sobre la ciberseguretat, i segurament com a agència encara no hem tingut ocasió d'arribar a totes les portes o tots els objectius que ens plantegem. Però és evident que un dels pilars importants és poder desplegar un servei públic que, basant-se en la ciberseguretat, executi unes polítiques públiques. Per tant, aquí sí que des de l'administració pública s'entoma una certa responsabilitat de generar polítiques que puguin ser desplegades en tots els àmbits. Evidentment, i per la part que jo represento, que soc responsable de l'àrea de cultura de ciberseguretat, ens interessa molt impulsar cultura, fer que la ciutadania digital que tenim ja ara, que de fet és un aspecte essencial a tenir en compte, una ciutadania que potser el 2018-2019 veiem que el suport digital era molt important, les xarxes socials eren molt importants, pel nostre dia a dia hi havia una manera important de fer les coses en digital, però que passada la pandèmia hem fet un salt de graó molt important i segurament ens hem adonat que això de la digitalització no és una cosa que sigui opcional, sinó que realment les nostres empreses s'han digitalitzat, les nostres feines són digitals, els nostres joves també neixen digitals i funcionen i viuen digital. Per tant, a vegades aquesta tria de si ho podríem fer no digital, doncs a vegades és difícil plantejar-ho a generacions que, evidentment, han nascut així. Han nascut amb un paradigma que s'ha construït al seu voltant i l'escola ja és digital, les seves activitats d'oci són digitals, per tant, és difícil, diguem-ne, aquest pas enrere. El que hem de pensar és com extenem una protecció o un element de garantir seguretat en tots aquests aspectes. Precisament el pilar tercer, que en diem garantir una ciberseguretat a l'administració, nosaltres hem de garantir que els sistemes públics que posem a disposició des de la Generalitat de Catalunya puguin ser segurs. Si tenim una indisponibilitat d'algun servei, poder restablir-lo el més aviat possible. Ens passa, és a dir, no sé, aplicacions com La meva salut han tingut, per exemple, les darreres hores algun impacte sobre que no podien donar el servei adequat en el moment concret, doncs possiblement a hores d'ara està gestionat i està reparat un problema que vam tenir fa poques hores. Doncs bé, la capacitat de poder garantir que el sector públic i les restes d'entitats i institucions públiques puguin oferir serveis en tot moment és importantíssim per al tipus de benestar social que n'esperem o l'estat de benestar social que n'esperem. I finalment, tots aquests passos endavant de digitalització també implica potenciar sector. En aquest cas potser estem parlant del sector de la psiquiatria, de tot el món de suport a tot el tema dels malestars emocionals, els aspectes que tenen a veure amb la salut mental. També és important que el sector econòmic de la ciberseguretat pugui donar suport a tot aquest sector de psicòlegs, psiquiatres, etc., que es dediquen a aquest tema, perquè molt sovint és un tema de formació, de conèixer les millors eines, de conèixer les dades, de saber on detectar, on hi ha realment els riscos, i el sector de la ciberseguretat és un sector que ha d'estar dispens a ajudar en tota aquesta situació.
Només per donar unes dades molt ràpides, i no vull extendre-m'hi molt, però perquè entengueu la volumetria que treballa l'Agència de Ciberseguretat. A la Generalitat es gestionen molts incidents diàriament, no tenen a veure potser amb els incidents que parlem després a les taules rodones, però hem de tenir molt en compte que hi ha 24 departaments o organismes rellevants de Catalunya, molts d'ells que són infraestructures crítiques, que cal donar suport dia a dia, hospitals, per exemple, i aquests hospitals tenen més de 2.200 aplicacions i sistemes d'informació que són les que gestionen totes les nostres dades, siguin de salut, siguin educatives, siguin de qualsevol tipus de relació amb la Generalitat de Catalunya. I això implica que diàriament hem de protegir més de 220.000 professionals que estan treballant amb aquestes aplicacions. Això es fa en molts àmbits, de fet l'àmbit de la salut és un àmbit rellevant per l'Agència de Ciberseguretat, però també ho són les universitats i el món educatiu, la missió local, és a dir, els ajuntaments i tots els consorcis públics que generen, i, com no, els centres de recerca. Els centres de recerca no ens podem oblidar que també pateixen molt tipus de riscos que tenen a veure amb la ciberseguretat. I, finalment, com a compendi, no ens podem oblidar de totes les infraestructures crítiques que fan possible que puguem funcionar el dia a dia, ja siguin l'aigua, l'energia o altres infraestructures com poden ser trucar al 112 o tenir alguns serveis d'urgències com els serveis mèdics essencials. Això implica que ens hem de dedicar moltíssim a aturar atacs que es produeixen. No us vull espantar molt amb les xifres que aquí estem parlant, de més de 2.700 milions d'atacs anuals, però sí que m'interessa donar la informació que, malgrat tot aquest tipus d'operació que hi ha, sí que tenim molt pendent de treballar tot el programa que en diem d'Internet Segura, que és un programa que intenta embolcallar de conscienciació i sensibilització a tota la societat amb els àmbits concrets que abans hem esmentat. Per tant, si hem de donar suport a metges, hem de donar suport a tècnics, hem de donar suport a educadors, hem de donar suport als mateixos Mossos d'Esquadra o hem de donar suport als mateixos joves. Com ens relacionem? I aquí sí que, per entendre, dintre de l'Agència de Ciberseguretat, jo formo part d'un grup que en diem Centre d'Innovació i Competències en Ciberseguretat. La ciberseguretat també és nova, també tenim la capacitat de fomentar que les capacitats de ciberresiliència cada cop siguin millors, perquè, evidentment, la tecnologia evoluciona, i, per tant, ho hem de fer en base a reforçar el lideratge, estratègia en aquestes capacitats operatives que executem, però també de tenir lideratge en els aspectes tecnològics, per tant, de parlar amb els proveïdors tecnològics que ens donen suport, i crec que en la jornada es mencionaran alguns amb qui volem tenir o tenim relació, aspectes del món de l'acadèmia, amb aspectes socials i també aspectes industrials. També això ho fem amb innovació, impulsant un impacte perquè la innovació a Europa implica traslladar en realitat molts dels supòsits que s'estan analitzant en recerca i arribar a ser aplicables, i per tant ens hem de posar molt a l'ull en poder traslladar tots aquells elements d'innovació que s'estan generant amb captació de fons europeus i fer-los realitat en el nostre dia a dia, amb aspectes de coneixement, intentar orientar-nos a l'excel·lència, a la innovació de les dades, amb la formació, amb la generació de talent vinculat a la tecnologia, imprescindible avui en dia perquè hi ha un gap molt important de professionals amb mancances de talent, per exemple, no només en ciberseguretat, sinó també en temes d'IT, de temes de digitalització, i, evidentment, amb col·laboració internacional. I, finalment, garantir estàndards de ciberseguretat que orientin a un ecosistema més complet, que és l'ecosistema que a Catalunya tenim tant en xarxes, perquè aquestes xarxes hem de fer-les treballar i que entenguin la importància de difondre o de divulgar tots els aspectes de ciberseguretat que aplica en el seu sector. I acabo per lo que és la presentació pròpiament de l'agència. Ens estructurem a dintre d'aquest centre amb tota una sèrie d'elements, una ciberacadèmia que estem construint per donar suport a professionals per elevar els nivells de ciberseguretat per qui els necessiti, per poder tenir un major coneixement des d'un aspecte bàsic fins a un aspecte molt més expert o madur de ciberseguretat,
en l'aspecte de cultura, que és el que jo represento, innovació, anàlisi de les dades que passen el nostre dia a dia, en la generació d'aquest ecosistema, en la comunicació i fins i tot el finançament. I això ho fem amb uns verticals que m'interessa perquè estem en el Col·legi de Metges dir que per nosaltres el món de la salut és un aspecte essencial i un dels principals verticals que treballem, però també no descuidem d'altres, que la incorporació de la intel·ligència artificial, els aspectes de l'RPA, vol dir la robotització o l'automatització dels processos, el tema de les dades, la compartició de les dades que es poden generar i tots els elements que venen a futur, sobretot amb la mobilitat, tots els aspectes que tenen a veure amb el 5G, entre ells, doncs, per exemple, la mobilitat o transport intel·ligent. Dit això, una concreció, i per acotar i pel temps que em queda, que és poquet, nosaltres estem impulsant el que en diem la Comissió Interdepartamental del Programa Internet Segura. Aquesta comissió va néixer l'any 2018 com un intent que tots els departaments de la Generalitat que tenen aportació en el programa Internet Segura treballessin conjuntament aspectes on els actors, la ciutadania, podrien ser tractats des de diferents perspectives. Aquí des del Departament de Salut, Educació, Interior, Presidència, etc., hi estem treballant per impulsar aquesta comissió. Un dels acords que aquesta comissió ha tingut recentment i que una mica poso perquè tingueu coneixement o referència és el de treballar 3 grups de treball que es fa de manera interdepartamental, on hi ha diferents tècnics d'aquests departaments, on es treballa, per exemple, el talent i la formació. I aquí ens interessa molt la divulgació i el talent per a les escoles. Evidentment, les escoles han de protegir programes de capacitació, competències digitals, com ja fan, i nosaltres fem una aportació amb els aspectes de ciberseguretat que aplica, sobre ètica, per exemple, de dades, sobre la protecció personal, aspectes que s'estan treballant en el currículum dels propis alumnes, però hem d'anar més enllà amb aspectes del foment del talent que, si no es comença de molt aviat, és molt difícil de tenir a futur, quan siguin universitaris, quan siguin en la seva carrera professional. I aquí hi ha un programa molt important de formació de formadors. L'aspecte de formació de formadors és essencial per arribar a moltíssimes xarxes que operen a nivell de Catalunya, ja sigui a les escoles, ja sigui als centres cívics, ja sigui als ajuntaments, ja sigui a la mateixa policia, que tenim formadors, gent actuant en aquest programa Internet Segur i hem de reforçar les capacitats d'actuació que tenen tots aquests agents. Hi ha un segon grup, que aquest interessa molt a la jornada, i és que estem treballant amb una responsabilització d'empreses i operadors que operen a Catalunya. I, per tant, tots els operadors que tenen a veure amb l'operació de xarxes socials, d'actius, tenim una taula per poder precisament donar aspectes de responsabilització en aquest tipus d'empreses. I, evidentment, donar o aconseguir garanties d'accessos controlats. És a dir, un aspecte que ens interessa molt treballar. En un context de web 3.0 no té sentit que no puguem identificar les persones per l'edat en què es connecten a qualsevol actiu digital. Per tant, l'evolució pròpia dels actius digitals porta a la capacitat de poder triar a quina edat donem accés a alguns determinats tipus de continguts. Per tant, és un aspecte que les empreses i operadors els hem de fer molt més responsables d'aquesta utilització de tecnologies que permeten precisament aquest nivell de seccionament. I un tercer grup és el que en diem violències digitals. Aquest grup va ser treballat també pel Departament d'Igualtat i Feminismes i el que ens interessa és, evidentment, lluitar sobre la violència masclista digital, però no només aquesta, perquè en molts aspectes hi sortirà també a les taules, a la reflexió, també hi ha un gran impacte sobre col·lectius LGTBI-fòbics, és a dir, que un cert odi contra aquest tipus de col·lectius i, per tant, també és un tema important d'aquest grup de treball. Dit aquests 3 grups de treball, hi ha 2 task force, 2 elements que ens hem posat per intentar resoldre en poc temps, que és com aconseguir millor informació i dades del que està passant a nivell d'incidents, per tant, identificar molt millor allò que és denunciat o allò que no és denunciat
a nivell de, no només de les comissaries, sinó en general, que són coneixedors professionals des del punt de vista d'aspectes a protegir, i quins protocols d'actuació conjunta podem elaborar des de l'administració pública per tal d'actuar en aquest tipus de dades quan hi ha tendències concretes. Hi ha una task force també que ens implica molt, no té res a veure amb aquesta jornada d'avui, però també la importància de no deixar de banda la gent gran i tenir un task force important de les actuacions preventives formatives que aquest col·lectiu també necessita. Per tant, la comissió no només s'orienta al públic jove, sinó també estem fent una certa focalització cap a aquest tipus de col·lectius. I com ho fem? I molt ràpid, i acabo perquè tinc un minut o dos màxim. Tenim, per exemple, feina feta amb el Pacte Nacional de la Salut Mental i hem participat la gent de Direcció General d'Addiccions, altra gent d'altres departaments, molts hospitals públics i privats, en la generació d'un document que en diem les tecnologies digitals de la infància, l'adolescència i la joventut. No vull extendre, no tinc temps, però bàsicament els continguts d'aquesta guia el que intenten és orientar la dificultat dels pares de tenir ben clar quina és la seva funció mediadora en el món digital que els seus fills estan entrant. I també situem en algun dels capítols d'aquesta guia de què va això de la pornografia. Perquè molt sovint l'estigmatitzem la pornografia, però al final el que no ens hem adonat és que hi ha un model de negoci que ha variat en molt poc temps i la pornografia s'ha extès per uns interessos econòmics que d'alguna manera no tenim massa controlats com han esdevingut, però evidentment ens hem adonat que això s'ha fet molt gran en molt poc temps. I realment hi ha uns models que bàsicament són els de la gratuïtat que permeten a les empreses difondre amb molta facilitat continguts que en busca un rèdit econòmic. Tot i que siguin gratuïts, busquen un cert tipus de fidelització dels públics que evidentment cada cop més toquen també les edats més joves, però no només les edats més joves. Aquí, sobretot en aquesta guia, s'enfoca molt en la formació de famílies i els stakeholders que treballen amb famílies. Un segon aspecte que treballem molt amb el Departament d'Educació, aspectes que tenen a veure amb orientació de professionals, els mateixos infants, els progenitors directament o les escoles. I aquí canals com Internet Segura, Edu365 o xtec.cat ens serveixen per reflexionar en aquestes famílies dels riscos reals, de quines són situacions que han de controlar més i aspectes de risc que, evidentment, en les xerrades expliquem, però si no s'expliquen en casos reals, costa molt d'imaginar com el pare o els mares poden actuar. Els aspectes del grooming, el ciberassetjament, l'addicció, els jocs digitals i els mals comportaments, els usos de les imatges personals, etc. I finalment, una tercera experiència que és adreçada directament al món del juvenil, i per això es treballa amb instituts, es treballa amb els punts d'informació juvenil, l'elaboració de kits digitals que orientin adolescents. I en aquest sentit hi ha una vocació formativa d'adolescents i es difonen a partir d'Internet Segura o eJoventut.gencat.cat per tal de capacitar, donar informació, gestionar privacitat en tots els joves. L'aspecte de la privacitat no és baladí, és un aspecte importantíssim, el fet del control de la privacitat entre els propis joves. El fet d'entendre que moltíssimes de les aplicacions que utilitzen, moltíssims dels serveis d'internet que s'estan fent servir, moltíssims dels gadgets que estan connectats a internet i que porten diàriament molts joves, generen una vida digital o generen una història digital que no sempre controlen. I per tant, hem de ser capaços d'explicar-los les conseqüències d'aquests usos. I jo crec que amb això situo una mica alguns aspectes que després la reflexió hi haurà i jo crec que tindreu prou debat i podeu aportar temes sobre aquestes qüestions de la hipersexualització. Gràcies. Passo ara la paraula, per no demorar-nos més, al senyor Lluís Molero, nostre segon preambulista d'aquest matí. Gràcies. Bon dia. Us proposo iniciar la jornada d'avui donant-nos a tots 10 segons per l'esperança.
A Espanya hi ha 8,2 milions de menors d'edat. D'acord a les estadístiques, i aquí em corregirà segurament en els panels posteriors el Marc, el 30% tenen greus problemes d'addicció a les pantalles. I això suposa que estem parlant, ni més ni menys, de 2,3 milions de menors amb problemes d'addicció a les pantalles. Per cert, jo soc en Lluís, soc tecnòleg, la meva aproximació sempre és des de la vessant tecnològica, no soc psicòleg, no soc psiquiatre, no soc educador, tampoc soc advocat. I faig també com a cibervoluntari xerrades a escoles i institucions sobre com protegir-nos dels riscos d'internet. Acabem de veure alguns exemples de superació col·lectiva. Hem superat l'anar amb moto sense casc, hem superat la promoció de les begudes alcohòliques en menors, hem superat el tabaquisme i la promoció del tabaquisme, fins i tot des dels propis metges en la publicitat. I un fet amb eines que no han vingut, no ens han caigut de fora del planeta Terra, les hem desenvolupat nosaltres mateixos. I no hi ha cap motiu perquè aquestes eines no les tornem a replicar per afrontar el repte que tenim per davant, que no hem d'oblidar que són aquests 2,3 milions de menors d'edat que tenen uns quadres d'addicció a les pantalles. I com ho podem fer? Parlarem de regulació de la publicitat, enduriment dels requisits d'accés, regulació de la distribució, divulgació i sensibilització i formació, com el programa d'Internet Segura, entre d'altres, enduriment de les restriccions del producte, el marc sancionador, etc. Aquí m'agrada assenyalar aquesta Contigo empezó todo. Aquesta és una carta que va escriure un fons d'inversió amb una posició de 2 bilions de dòlars en Apple. I és una carta adreçada al Consell d'Administració d'Apple on els alerta del risc addictiu que tenen els seus productes i els anima a desenvolupar eines d'autocontrol o autogestió per minimitzar aquest impacte que sobretot té els joves i els adolescents. Aquesta carta substanciava en informes de la Harvard Medical School i altres institucions de salut dels Estats Units i és datada del 2018. 3 anys després, només podem confirmar 3 qüestions. Una, que aquells informes de la Harvard Medical School es van quedar curts i que les pantalles hi ha una correlació directa entre l'ús de pantalles i la salut mental. 2, que l'autoregulació, que en aquest cas demanava un accionista d'Apple, es mostra i es demostra totalment insuficient, que hi ha un model d'incentius pervers, i aquí m'agrada assenyalar el cas de la Frances Haugen, que com sabeu és la filtradora dels informes de Meta sobre els impactes que tenia, sobretot en noies menors d'edat, a l'ús de, per exemple, la xarxa social Instagram. I 3, que una de les pors que podrien haver-hi darrere d'aquesta comunicació d'aquest accionista d'Apple es comença a cristal·litzar i comença a haver-hi demandes col·lectives contra les tecnològiques per promocionar l'ús de productes que estan dissenyats per ser addictius per defecte. Està clar que tenim un repte per davant de tamany gigantesc, titànic, un repte majúscul, i que necessitem solucions sistèmiques. No és qüestió de responsabilitzar els usuaris d'aquesta situació, sinó que hem de proveir d'una solució sistèmica que vagi més enllà de l'autoregulació i que sigui equitativa en la distribució de les responsabilitats. En aquest sentit, les tecnològiques tenen molt a dir, perquè són elles les que han desenvolupat el model de l'economia de l'atenció
un aspecte que segurament després en la tercera taula el Jordi Camós en parlarà, de l'efecte dopamínic i els triggers de dopamina que els desenvolupadors d'aplicacions incorporen a les seves aplicacions. I per tot això, el Digital Act, que és un reglament que va publicar la Unió Europea el passat mes d'agost, és tan i tan rellevant. Jo diria que fins i tot és un punt d'inflexió. Potser no és la normativa definitiva ni la que esperaríem tots per resoldre aquest repte que tenim de 2,8 milions d'adolescents en quadres d'addicció a les pantalles, però sí és el primer pas. Us explico per què aquesta norma és tan important i és un punt d'inflexió de tots els temes que parlarem avui. Primer, perquè marca quin és l'abast dels continguts i dels riscos sistèmics i sobre els quals la Comissió i les institucions posaran el focus. 1. Continguts il·legals, venda de productes il·legals, drogues, etc. Continguts pornogràfics il·legals, venda de continguts vinculats amb drets d'autor, de forma il·legal, etc. Primer, risc sistèmic. Segon, l'aspecte dels drets fonamentals. Llibertat d'expressió, informació, no discriminació i drets del menor. I dins dels drets del menor especifica literalment l'exposició a continguts perjudicials per la salut física, mental i moral. I també explicita específicament el disseny intencionat de funcionalitats dins de les apps perquè tinguin un comportament addictiu. Ja només amb aquest segon punt jo crec que podríem donar-nos per satisfets, podríem tancar les jornades i anar-nos a esmorzar, però vull fer esment que aquests són els 4 punts sobre el qual tot el Digital Act posa el focus. I tota la normativa i estructura de report d'incidències després es desenvolupa. Interferència en processos democràtics i, per últim, contra la salut pública i l'impacte en el benestar físic i mental de la persona. El segon punt pel que crec que el Digital Act és un element clau i un punt d'inflexió és que troba l'elefant a la catxarreria. Hi haurà el debat sobre la verificació de l'edat. La norma no obliga a una verificació de l'edat, però sí apunta en la seguretat raonable de que és un menor. Per tant, aquestes empreses que ho saben tot de nosaltres per vendre serveis no poden dir que no saben res per discriminar l'accés. De fet, fins i tot apunta que si l'operador coneix l'edat de l'individu per usos d'altres fins, com per exemple la venda de publicitat, aquest coneixement de la dada, tot i que no és efectiva i amb la validesa d'un tercer de confiança, com podria ser una identitat digital emesa per una administració pública, és suficient per identificar i per desplegar aquestes 4 riscos sistèmics dels quals hem parlat abans. Tercer motiu pel qual la Digital Act és un punt d'inflexió. Construeix i defineix les bases d'una nova diplomàcia. Tingueu en compte, això és l'entrega de credencials diplomàtiques, potser és l'esdeveniment de protocol de més alt nivell. Tingueu en compte que, per exemple, un cercador que coneixeu tots, factura a l'any 279 bilions de dòlars. I això és més que el PIB de molts països, com podria ser Finlàndia, 274, Xile, 242 o Portugal, 222. La Digital Act el que fa és lliurar credencials de reconeixement mutu entre els operadors de gran tamany i l'administració europea.
Es llista i s'identifica aquells players que tenen incidència directa. I sobre aquests players es fa un especial focus d'atenció dels 4 punts dels riscos sistèmics que hem apuntat abans. I recordeu-vos que entre aquests 4 hi havia la salut mental dels menors i els riscos de desplegament d'aplicacions addictives per defecte. Quines seran aquestes aplicacions de gran tamany? Doncs aquelles que tinguin més de 45 milions d'usuaris actius dins de l'àmbit de la Unió Europea o que el més del 10% de la població les faci servir. I aquest règim s'aplica a tots els usuaris de la Unió Europea, a totes les aplicacions que siguin accessibles a la Unió Europea, amb independència de que tinguin o no la seva seu o localització dins de la Unió Europea. I pel fet de constar en aquesta llista se'n deriven una sèrie d'obligacions. I aquí és on a nosaltres ens interessa analitzar. Quines obligacions? Per exemple, facilitar un punt únic de contacte davant dels usuaris i les entitats que els puguin representar. Facilitar un punt de contacte davant de la Unió Europea. Tenir un representant legal. Obligació de respondre davant de les ordres d'actuació sobre contingut il·lícit. Recordeu, segon punt que comentàvem, sobre accés a continguts danyí per la salut física, mental i moral. Obligació de transparència. I aquí, precisament, és on hi ha el fil conductor de la fiscalització d'aquestes plataformes. Publicació d'informes en relació al grau de compliment, estadístiques, mesures i contramesures. Priorització davant de les queixes rebudes per part d'alertadors fiables. Paraula clau. Disposar d'encarregat de compliment, avaluació de riscos, especialment sobre aquells que tinguin, i llegeixo literalment, efectes negatius, reals o previsibles de la protecció de la salut pública, menors i les conseqüències pel benestar físic i mental. Jo crec que aquesta norma ho té tot. Aplicar eines de reducció de riscos, sotmetiment a les auditories, escrutini dels algoritmes, importantíssim, implementació codis de conducta per part de la Unió Europea o d'organitzacions de la societat civil. Aviso que vienen curves. Quart motiu pel qual la Digital Act ens afecta a tots. Estableix la via d'actuació de la Comissió sobre la base de les queixes i reclamacions que puguin fer els usuaris, perquè hem dit que aquestes plataformes tenen l'obligació d'establir un punt de contacte, no només amb l'administració pública, sinó també amb els usuaris. I aquestes queixes van depurant-se o escalant-se fins a arribar a la Comissió, que és qui, en última instància, té la capacitat de fiscalització, de canvi, de propostes de canvi o fins i tot de sanció. I com es fan aquestes reclamacions o queixes dels usuaris? Que poden ser, per exemple, la meva filla, a través d'una xarxa social, té accés a continguts sobre disfuncions alimentàries. La meva filla té accés a continguts autolesius en una xarxa social. I a més, aquests continguts autolesius, l'algoritme fa que cada vegada em vegi més. La meva filla o el meu fill és víctima de grooming. Totes aquestes queixes són les que els usuaris han d'anar derivant i denunciant a qualsevol d'aquests punts, que poden ser alertadors fiables, punts de contacte facilitats per les mateixes apps, organitzacions de representació dels usuaris. I ojo que aquí hi ha un bonus track al final de la presentació. Dins de l'àmbit de cada estat membre, la màxima entitat és el coordinador dels serveis digitals, que són els que formen part de la Junta Europea de Serveis Digitals i són els que despleguen i fiscalitzen les auditories. És a dir, una auditoria el que recollirà és aquesta plataforma, aquesta xarxa social, ha rebut tantes denúncies sobre desprotecció de menors en relació a continguts autolesius
o tantes denúncies sobre desprotecció dels menors en relació al grooming o... 5 minuts. O... És que soc un motivat del tema i m'he pogut estar tot el matí. I aquestes auditories, el compliment i el seguiment dels informes que s'hi fa són els que justificaran que la comissió pugui desplegar el marc sancionador. I el marc sancionador, com veieu, no és accessible a totes les butxaques, perquè està referenciat a un percentatge de la facturació global d'aquell operador. I estem parlant que per les incidències greus és un 6% de la facturació global, que en el cas de Google són 16.000 bilions, 16,7 bilions de dòlars, en el cas de Meta 7,3, TikTok 0,56, Twitter 0,26 bilions, i Mindgrid, que vosaltres direu, i això què és? És el conglomerat de pàgines porno més gran del món, serien 27 milions de dòlars. També té afectació en les multes per la manca d'informació i de transparència, que és l'element fiscalitzador que la comissió utilitza per controlar tota la cadena. Si una plataforma no facilita la relació d'incidències, de denúncies sobre accés a continguts autolesius o accés a continguts pornogràfics per part de menors, inclús en modalitat de cerca segura, està subjecte a aquestes multes que, com veureu, tampoc són accessibles a totes les butxaques. A mi m'agradaria no quedar-me només aquí, sinó anar una mica més enllà, perquè parlem de plataformes, però també, amb independència del Digital Act, podem fer moltes altres actuacions en paral·lel. I sempre m'agrada més parlar de protecció parental que no pas de control parental, més que res perquè la declinació del verb és més amable. Els meus pares em protegeixen és una idea que s'abraça més fàcil que no els meus pares em controlen. Primera proposta des de l'àmbit, diguéssim, tecnològic per, en aquest cas, proveïdors de telecomunicacions. I aquí agafo aquest... Moltes vegades aneu a l'Estanco i aquest cartell que diu «Tu no debes comprar, yo no puedo venderte». Per què no podem aplicar el mateix? Perquè l'Estat membre podria regular en aquest sentit i dir «Escolta'm, els operadors de telefonia mòbil han d'oferir SIMs per menors. I aquestes SIMs tenen DNS amb protecció parental, és a dir, que des d'aquell telèfon no es pot accedir a contingut pornogràfic, hi ha un filtre de contingut pornogràfic a nivell de les DNS, les DNS són les pàgines grogues d'internet. Si en la pàgina groga t'han arrencat la fulla on diu Pornhub, doncs no podràs accedir-hi. Que tingui les opcions de cerca segura per defecte, que tingui un mode descans per defecte, és a dir, des de les 10 de la nit fins a les 7 de la matinada, el telèfon emeti comunicacions, que tingui configuracions d'alertes de trucades de l'emergència, etc., però la resta no funcioni, bloqueig de trackers. KYC és la possibilitat de fer la identificació de l'edat. Potser l'aplicació no li podem oferir una identitat digital per saber si aquell usuari és major o menor d'edat, però sí ho pot diferir si identifica que la IP d'aquell terminal correspon a un terminal d'una SIM per menors. I per tant tindríem un KYC delegat per identificar que aquell usuari és menor. Limitació d'ús, bé sigui per temps, per gigas, i això seria la bomba, que s'incorporessin els paràmetres d'activació d'un Google ID o un Apple ID, que són les credencials bàsiques per activar un telèfon mòbil, bé sigui Android o Apple. Una altra proposta pels operadors, oi que tots tenim un router a casa i tenim l'accés per als adults, per la gent de casa, i després tenim una cosa que es diu mode invitados, que fem servir, que és el primer que demanen els amics dels nostres fills quan arriben a casa. Escolta'm, i per què no fem el mode menors? Regulador, per què no demanes als operadors de telecomunicacions que quan despleguin punts de connexió dirigits a àmbit residencial el router tingui l'opció de mode menors. I aquest mode menors el que té és una segmentació de la Wi-Fi, DNS amb protecció parental, filtrat de contingut, activació del Safe Share per defecte,
mode descans, ús de límit diari i bona notícia. Ja tenen pràcticament la feina feta perquè hi ha 2 softwares, firmwares, desenvolupats i de codi obert que totes aquestes funcionalitats ja les incorporen, que són el Tomato i l'OpenWRT. Una altra proposta, escolta'm, desenvolupadors de les apps, regulador. Per què no feu que quan un usuari es baixi l'app sigui menor per defecte? En comptes que sigui adult per defecte i posar a les esquenes dels usuaris la configuració per activar les proteccions parentals, no. Són tots menors per defecte. I si no fem un KYC delegat, que, per exemple, Apple ja ho fa per activar alguns dels seus serveis, per verificar que ets major d'edat, diu, escolta, necessitaré que em facis una transacció amb un mètode de pago, amb una Visa, per identificar que ets adult. Per què no ho podem fer per la resta d'aplicacions? En relació a les apps, també, i aquí sí que entra també la Digital Act, la moderació de continguts, els operadors i grans operadors estan obligats a desplegar eines de moderació de continguts, identificació d'amenaces, ciberamenaces, contingut inapropiat, etc. Fiscalització de la implementació dels codis de conducta, que és allò que la comissió, un cop rep totes les denúncies, desplega, i notificació als encarregats de tractament de cadascuna de les empreses. Hi ha aplicacions de software que permeten identificar ciberamenaces en temps real i gràcies a la intel·ligència artificial. Aquí hi ha alguns exemples. Propostes de recomanació a les escoles, per no distanciar-me més, això, si us sembla, bàsicament firewalls de protecció per donar cobertura als dispositius que hi hagi a les escoles, DNS de protecció parental, eines de moderació de contingut i altres solucions imaginatives. Aquest sobre és molt divertit perquè l'implementen a moltes escoles als Estats Units. L'alumne quan arriba a escola el fica dins i fins que no surt no el pot treure del sobre. I és un sobre que bloqueja totes les zones electromagnètiques. I a mi m'agradaria acabar en 3 reptes, perquè quina millor senyal de compromís i quina millor senyal de determinació que el dia que la Digital Act entri en vigor, que és el 17 de febrer del 2024, no el 17 ni el 18 perquè és diumenge, sinó el 19, per exemple, el Col·legi de Metges pugui demanar inscriure's com a organisme de representació d'usuaris en defensa dels drets de pacients menors i sigui un canal per adreçar totes aquestes denúncies que poden venir per part dels pacients. Una altra proposta és Agència de Ciberseguretat, Tomàs, CETITI, sol·licitar esdevenir coordinadors de serveis digitals, que és l'element neuràlgic dins de cada estat membre. I, per últim, a la xarxa assistencial, i pensant principalment en menors, en salut i ensenyament, esdevenir alertadors fiables. Per ser alertador fiable, jo crec que totes dues institucions ho permeten o compleixen, perquè impliquen ser independents de les plataformes, tenir un interès legítim en la defensa dels drets, etc. I m'agradaria acabar donant-los amb ells, en aquests 2,8 milions de menors que tenen problemes d'addicció, donant-los també 10 segons d'esperança com hem començat nosaltres i agrair-vos per la vostra atenció. Moltes gràcies. Per començar, jo volia situar una miqueta el tema del malestar emocional, partint una mica de la pandèmia, que va ser la situació que ens va posar aquest terme, sobretot el malestar emocional a nivell més global. Aleshores va haver-hi com un increment, es va triplicar la sensació de malestar emocional a nivell general, partíem d'un 26,2% i es va arribar fins a un 74%,
i això va anar acompanyat d'un increment de consum d'hipnosedants, tant prescrits, però sobretot no prescrits, que es va multiplicar per 10, que és una xifra preocupant. Aquí la deixo. El que no va passar, malgrat que la sensació pública semblava que ho acompanyava, és que no es van incrementar els consums ni d'alcohol ni de tabac i en canvi es va disminuir molt el consum de cànnabis. Què ha passat uns anys després, el 2022? Que hem tornat als nivells prepandèmics de malestar emocional. No és que sigui una bona notícia, perquè tenim un 24% de malestar emocional a la societat, però és el mateix que teníem abans de la pandèmia. Aquí destaca la dada una miqueta més alta en dones respecte als homes, o sigui, hi ha un tema de gènere, i després destaca també el malestar en les persones més grans de 75 anys, que moltes vegades no ens hi fixem tant en aquest col·lectiu, però jo crec que toca mirar-ho detingudament de tant en tant. I què passa amb aquest malestar emocional en les persones més adolescents? Que hi ha molts factors que poden influir en com s'expressa aquest malestar emocional. Per una banda, factors individuals com l'edat, el sexe, el gènere, les característiques de personalitat de cada una de les persones i altres trastorns de salut mental que puguin tenir. En realitat hem de pensar que hi ha tantes adolescències com persones adolescents, vull dir, són persones molt variades, igual que d'adults, hi ha tants com persones existeixen. Per una altra banda, hi ha factors socials que tenen a veure amb el nivell socioeconòmic, amb la xarxa i vincles socials que puguin tenir, xarxa familiar també, els codis propis que tenen, i també un tema que jo crec que és d'especial rellevància en aquesta jornada és que conviuen des que van néixer amb la doble vessant virtual i presencial, que no és una realitat per nosaltres, la majoria de nosaltres que estem aquí, no hem nascut amb la part virtual incorporada tant com ells i ens ha costat un esforç incorporar-nos amb això. Però per ells sí que tenen aquesta doble vessant. I després factors ambientals, que és la disponibilitat i accessibilitat a certes conductes, la publicitat que se'n pugui fer, com el tema que parlàvem justament ara, i el desenvolupament de les tecnologies i els entorns digitals que poden facilitar o dificultar, tal com ens han presentat, l'accés a determinats continguts. I tot això filtrat per la perspectiva interseccional, com tots sabem, i tenint molt present que aquest malestar l'estem mirant nosaltres des de la mirada adulta. O sigui, aquí torno una mica a fer èmfasis que hem de tenir en compte els seus propis codis. Bé, i per les dades que nosaltres maneguem, tot aquest malestar es transforma en addicció comportamental al sexe en persones adolescents. Doncs pels inicis de tractament que nosaltres registrem, ara per ara, són poques les dades, només tenim 54 inicis de tractament, cada any es va incrementant, però ara estem aquí. És el 5,9% del total de les addiccions comportamentals en totes les edats. I el 95% són homes i només el 5% són dones, que és una dada significativa, però si mirem la distribució per edat, no hi ha una addicció comportamental al sexe significativa en els més joves. L'edat en què més es presenta és entre 41 i 50 anys. Vull dir, això és un tema important per tenir en compte en la dimensió que fem d'aquest problema a cada edat. I en veure que és una cosa que va més enllà també de l'adolescència. Per tant, amb aquestes dades que proposo, donem-li una mica la volta. Parlem de l'adolescència, la sexualitat i el benestar emocional. Per què? Doncs perquè la sexualitat forma part del descobriment que fa la persona adolescent del propi jo en aquella època. En l'etapa adolescent és el que li toca, descobrir el seu autoconcepte, descobrir com es manega amb la relació amb el seu propi cos, amb el cos aliè, com estableix les relacions. I clar, tenen curiositat, interès, preguntes sobre sexe. I clar, en aquell moment els recursos més propers per poder resoldre-ho són els grups d'amistats i probablement les xarxes socials o internet. O sigui, nosaltres fem servir internet quan tenim curiositat. Moltes vegades recorrem a buscadors, a Google, per exemple, per buscar alguna cosa quan tenim necessitat d'informació. Ells també, i ho tenen molt incorporat, el tema virtual. Per tant, jo crec que cal una educació sexual i afectiva adequada per cada edat
i que ajudi a situar aquest tema, però no començant a l'adolescència, sinó començant a la infància i a cada edat amb el que li correspon. Això no vol dir avançar temes que no toquen, però sí parlar del respecte del cos, parlar de la sexualitat des d'una perspectiva de salut en funció del que correspon. I això és responsabilitat de les persones adultes, és responsabilitat de tota la societat. I en aquest sentit jo crec que hem de fer-nos càrrec de que hem d'acompanyar aquest procés i de que hem de desenvolupar, ajudar-los a desenvolupar també factors de protecció que coneixem bé, com és la capacitat crítica, les habilitats socials, l'autoestima, etc. Perquè si no, quan arribin a l'adolescència i busquin informació i es trobin una escena porno, igual pensen que allò és educació sexual, però si ja tenen informació prèvia, sabran, i tenen capacitat crítica, sabran situar això dintre del que és una escena de ficció. En fi, com estableixen relacions sexoafectives les persones adolescents pot ser tant un indicador de benestar com de malestar emocional. I cal que ho tinguem clar i que ho analitzem en el seu context, el dels adolescents, i entenent també els seus codis i en la globalitat del que li està passant a la persona. També no és un fet aïllat. Bé, des de la subdirecció, des del Pla de Drogues i Addiccions Comportamentals 2019-2025, és a dir, que ja porta temps vigent, ens plantegem algunes accions per prevenir sobretot les addiccions comportamentals que tenen a veure amb incrementar l'edat d'inici, disminuir la prevalença de problemes associats, reduir la morbilitat i mortalitat associada a les drogues, al joc, a les apostes, etc., altres addiccions comportamentals, disminuir les situacions personals, familiars, socials no desitjades, etc., i reduir els riscos i efectes adversos. I concretaré algunes de les accions una mica per sobre. Per una banda, calen accions d'informació i sensibilització, com aquesta campanya que va fer la Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals i que es va emetre a l'Infoca, crec que era al voltant del 2019, que es deia A mi no m'enganyen, i jo us proposo entrar a consultar els continguts. Jo crec que molts d'ells encara són vigents i potser se'ls podria proposar fer alguna càpsula nova, però s'adrecen amb els joves i amb els infants amb un llenguatge molt proper amb ells i dona eines molt interessants per manegar-se en el món de les xarxes. Després, a nivell de prevenció, fa gairebé 20 anys que es fa aquest programa, que és el Connecta amb els teus fills i filles, però clar, com passa en el món de les addiccions, de les drogues i altres addiccions, s'ha anat actualitzant contínuament. I últimament han incorporat el taller Parlem de Pantalles, que aquest en concret s'adreça a secundària, i aquest any també incorporen un taller sobre els mòbils. Després hi ha aquestes dues webs per a joves sobre drogues i pantalles, que és el pep.info, que és de 14 a 16 anys, i la clara.info a partir de 16 anys, que utilitzen un llenguatge molt pla i molt proper, però són missatges de salut i de com fer servir algunes coses, des de substàncies fins a joc, pantalles i fins i tot sexe. I també hi ha un espai per poder fer consultes. Després, per exemple, aquest teatre interactiu sobre l'ús de les xarxes socials i pantalles, que hi ha un debat posterior, és per secundària també, i permet posar sobre l'escena situacions que segurament els nois i noies reconeixen i obrir a partir d'aquí un debat que és molt interessant. I a l'edat universitària també, amb l'efecte únic, que són actuacions per prevenir les addiccions tant de drogues com d'entorns digitals. Per una altra banda, hem fet aquesta guia sobre entorns digitals adreçada a professionals que treballen amb adolescents i també hem participat en la guia que esmentava abans el Tomàs sobre les tecnologies digitals a infància, adolescència i joventut. Després, només per posar sobre la taula, que quan tot això, quan fracassem en la prevenció i es desenvolupa una addicció comportamental, la xarxa de recursos públics està preparada per donar resposta, bé sigui des dels CAS, dels CESMIC, en funció de l'edat, evidentment, com les unitats d'addiccions comportamentals i els CESMA. I tot això s'acompanya de la monitorització de les dades, perquè això és essencial per saber com evoluciona el fenomen.
que ho fem a través de l'Observatori Català sobre Drogues i Addiccions Comportamentals i que anualment fem aquests dos informes. Un és l'informe més de l'anàlisi de l'enquesta de drogues i a l'ensenyament secundari, que analitzem les dades per Catalunya, és una enquesta estatal, però analitzem les dades per Catalunya, i després l'informe anual d'addiccions comportamentals, que recull totes aquestes dades que us hem posat aquí, les dades de les enquestes poblacionals, les d'inicis de tractament i també l'oferta del joc i quantitats gastades. Res més, si teniu curiositat podeu entrar en aquest enllaç i trobareu més informació. Moltes gràcies a tots per l'atenció.